Hola, anem a resoldre aquest problema, un problema d'electricitat. Primer ho llegim. En un circuit amb una resistència de 10 ohms circula un corrent de 2 amperes. Quina és la diferència potencial entre els extrems de la resistència? Quanta calor produirà si està circulant corrent durant 1,5 hores, o sigui una hora i mitja. Vale? Bé, veiem que això tracta d'un problema d'electricitat i ara el que hem de fer senzillament és llegir el problema una altra vegada, apuntar les dades i què ens demanen. Vale? En un circuit amb una resistència de 10 ohms, per tant resistència, apuntem el valor de la resistència igual a 10 ohms, dibuixem un símbol de la resistència, això és el símbol més general d'una resistència, que també se coneix com a impedància, per això ho veureu als següents propers cursos. I circula una corrent de 2 amperes, 2A vol dir 2 amperes, la intensitat igual 2A, 2 amperes. Quina és la diferència potencial entre els extrems de la resistència? Vol dir, entre aquest punt i aquest, els dos extrems de la resistència, quin voltatge hi ha? Fixeu-vos que diferència potencial i voltatge són sinònims. Vale. I després ens demana quanta calor produirà si està circulant corrent durant 1,5 hores. O sigui, el calor que es produirà quan per aquesta resistència circulen 2 amperes durant 1,5 hores si té aquesta resistència 10 ohms. Vale? Bé, primer veiem que aquí podem resoldre aquest problema, aquesta part del problema senzillament aplicant la llei d'Ohm, perquè ens donen la resistència i la intensitat i ens demanen el voltatge. Això, senzillament, el que hem de fer primer de tot és escriure la llei d'Ohm. Voltatge és igual a intensitat multiplicat per resistència i després substituïm la intensitat per el seu valor, la resistència per el seu valor i fem els càlculs i posem les unitats. Val. Voltatge és igual a 2 per 10, perquè la intensitat són 2 amperes, la resistència són 10. Voltatge és igual a 20 volts. Vale? 20, 2 per 10 són 20, 20 què? 20 volts, hem de posar les unitats. No podem deixar un problema sense les unitats correctes. Ja tenim la primera part del problema resolta. Anem a veure la segona. Es demanen el calor que produeix un circuit quan per una resistència determinada i circula una intensitat durant un cert temps. Vale? Molt bé. Pues quina expressió ens dona el calor que se produeix en un circuit? Pues la llei de Joule, l'expressió de la llei de Joule que diu que el calor és igual a la intensitat al quadrat multiplicat per la resistència i multiplicat per el temps. Vale. Hem de tenir en compte que hem d'usar les unitats amb el sistema internacional d'unitats. El sistema MKS o el sistema internacional d'unitats. Vale. La intensitat ja sabem què val, ens ho diu el problema, 2 amperes, posem un 2 elevat al quadrat perquè està elevat al quadrat a la fórmula. Resistència val 10 ohms, posem 10, i el temps és 1,5 hores. Vale, què he fet aquí? Pues he passat les hores a segons. Per què? Perquè hem d'usar unitats del sistema internacional, el sistema MKS, i el temps és en segons, vale? I ens ho donen hores. Si me quedés amb aquesta dada, 1,5 hores, això estaria malament perquè he de convertir aquestes hores a segons. Què sé? Que una hora són 3.600 segons, poso aquest factor de conversió aquí, hora de bit entre hora se n'anirà, quedarà 1, i me queda 3.600 segons. Multiplicaré tot això, 4 per 10 per 1 i mig i per 3.600, i això, si no m'he equivocat, són 216.000 joules. Vale? Per què surten joules? Perquè el calor amb el sistema internacional d'unitats s'expressa en joules. Per què surten joules? Pues perquè hem posat les unitats correctes amb el sistema internacional, la intensitat en amperes, la resistència en ohms i el temps en segons. Per això hem posat aquest factor de conversió per convertir-los una hora i mitja en segons. Vale. I això, 216.000 joules, ho podem expressar com a 216 quilojoules també. Fixeu-vos que aquesta K, com que és quilo, és amb una K minúscula. Vale. Bé, i això és tot, ja està. Això és tot de moment.